Un espai per compartir vivències i maneres de fer. Un espai que ha trencat amb els models rutinaris i rígids de l'ensenyament de l'escola tradicional, que obri camins a la il·lusió, dipositant expectatives per a tots i cadascun. Vol ser una escola amb la il·lusió de créixer i ajudar a créixer a tot el que ho desitgi. En definitiva, a tota persona que per mitjà dels diferents camins d'expressió esdevinguin capaços de sentir i fer sentir la plenitud de la condició humana. L'escola és un lloc on tothom hi pot aprendre. Avui el Puigberenguer és una escola que continua avançant. No vol estancar-se, que vol mirar el futur. A l'inici d'un nou mil·lenni, en un món global en canvi permanent, on hi ha molta feina a fer. Però amb la participació i la il·lusió renovada de tots, amb la incorporació de noves famílies i nous professionals que faran més gran la nostra colla, ens sentirem més forts i serem capaços. Avui estem contents perquè fem festa, perquè ja tenim 25 anys. I per això ho celebrem. Ho celebrem donant gràcies a tota la gent que hi ha passat des d'aquell llunyà 1982 fins avui. Dins dels actes de la celebració del 25è aniversari s'ha plantat un arbre. Un arbre que vol ser símbol d'arrelament i alhora de saba nova, que sota la seva capçada s'hi puguin aixoplugar noves promocions amb un brancatge estès cap a noves esperances, nous camins oberts al món. But I'm not the only